en su cama pero con la madre. La idea de Pulgarcitos sorgeix en un marc de desesperança i de precarietat laboral, ja que l'El i jo teníem feines en poques hores, contractes temporals, i estàvem sempre buscant aquesta oportunitat i ningú ens la donava. Llavors vam dir, ostres, i per què no juntem els nostres coneixements i fem alguna cosa nosaltres, no? Ens donem a nosaltres mateixes l'oportunitat que esperem. I era el poder dedicar-nos en el col·lectiu de la infància i de l'adolescència, ja que creiem que la forma en la que s'està tractant les problemàtiques actuals doncs poder no són les més eficients o la més adient. El que ens fa especial a Pulgarcitos és que és un centre on fem psicologia, però molt més alternativa, a través de la programació neurolingüística i la cognitivo-conductual, fem una fusió de com el nen pot exterioritzar la problemàtica que ell tingui, és a dir, a través de dibuixos, de jocs amb animals, ell pot expressar què és el que sent en el moment determinat i que a nosaltres ens fa més fàcil poder aproximar-nos i entendre què és el que li passa. Crea Impuls ens ha ajudat des del principi fins al final de la constitució de la cooperativa. Compartim molts dels valors cooperativistes, com són la solidaritat, la democràcia, i també ens ajuda molt per intercooperar amb altres cooperatives del territori. Pulgarcitos de gran li agradaria ser un centre de referència aquí a Santa Coloma i al territori del Barcelonès per la seva forma d'aplicar psicologia d'una forma menys intrusiva, més alternativa i més dinàmica en els nens i nenes i poder millorar la seva qualitat de vida, tant d'ells com de les seves famílies.